En aquestes estades serà tot una miqueta més d'això, d'escoltar vídeos, de cançons, de parlar a vosaltres. Jo parlaré sempre com a representant de Mallorca, perquè tot s'ha de dir que a les altres illes compartim molt de vocabulari, però també n'hi ha de diferent. Perquè fer de glosador vol dir fer-les a l'instant. Una d'aquestes tradicions, a part del ball dels dimonis que duen tota la tarda ballant pel poble, són els correfocs. I és que els assistents a la festa persegueixen els dimonis que porten el foc a sobre. Neix al 60, neix a Nova York, proveu tots a la vegada, a cada lloc. Comparat amb altres cinematografies, el cinema català és el que té més dones dirigint i més debutants dones dirigint en aquests moments. Si no domineu prou el català, jo us recomanaria molt que llegiu El cavalcarem amb un e-book. Rodejat de gent i em sento sol. Fa ja masses dies que no aixequem el vol. Recomano a tots els estudiants aquesta estada virtual perquè em vaig divertir molt, de veritat. Vaig aprendre molt, vaig conèixer moltes persones. I era fantàstica de tenir l'oportunitat de parlar amb més gent de la xarxa Llull de tot el món. Què en recomaneu? Us recomaneu que aneu a la Leona perquè qui no besa el cul de la Leona no torna a Girona. València és una ciutat gran, de vora 1 milió d'habitants, però molt a prop de la ciutat n'hi ha una horta que, a pesar de tot, encara té molta vitalitat, d'acord? Estàvem comentant pel xat que ens està entrant una fam increïble, eh? Hi ha aquest tipus de parades del mercat o negocis en els llocs on vosaltres viviu? Jo, quan em poso davant d'un full en blanc, em poso amb la mateixa actitud i amb la mateixa disposició que ho fa un home que escriu. Tu no parles, no parles molt valencià per a ell, no? Jo a tots. A tots? Clar, que s'ensenyen. Nostres estrelles banyaran el cel i tu i jo dins l'univers. Gràcies. Per favor, una forta mà, veieu, t'espereix, que estan aquí. Gràcies.